Te amo, Gwendolyn. Pero antes he de acabar con el duendecillo verde, mi peor archienemigo. Ahora que el Doctor Octopus estaba fuera de combate, ya es mala pata, ya. ¡Hombre araña! ¡Ah! ¡Haces justicia! Sentit! Mira què et porta la mama. Sabates, deixa-les al meu quarto. No són sabates, nen, són cucs de seda. Cucs de seda! Mama, t'estimo, mama! Dom. Els ha donat molt gruixuts aquest any. Hasta semblen com obesos. Ui, sí que són desarrollats aquest any, sí. Ja s'han fotut tota la morera. No patixos, porto més fulles. Jo, mama, jo. M'agrada peixar-los la boca. Minja. A veure si fas aviat lo capullo. Hòstia, m'ha picat. Què? Lo cuc t'ha picat. Au, va, si són mansos com ovelles, los cucs de seda. N'hi ha un coma de negrós que no sembla ni de seda, és el que m'ha fotut la picada. Ai, sí, quina angúnia. Sí que és raro, sí, aquest cuc. Los ulls. Oh, què m'està passant? Pues li penso dir a l'Antonieta de la catxarreta, que és la que me'ls ha donat. Què m'has fotut a donar aquí una oruga? Què són tots aquests espavientos? La picada! Mama, se m'han desarrollat les facultats, posseixo superpoders. Què vols dir, fillet? Mama, sóc un superhéroe. Jo flipo amb les coses que passen pel meu cervell. Jo flipo amb l'anella que no puja mai de preu. Jo flipo amb les parets de gest del mas del campanell. Jo flipo amb l'aguant que té un bon pagès. I això de flipar és bon senyal. I és d'abast universal. Jo veo vell, pur de gambals, de poble o de capital. A veure, coses que ha de tenir un superhéroe per ser considerat com a tal. Superpoders, ja els tinc. Tengui, un nom. Ja el tens, també. Vicenç. Vull dir el nom de superhéroe, mama, no el nom de paisà. Man. Tots ho foten acabar amb man. Home, man. Collons, mama. Man ja vol dir home en anglès. Em diria l'home. És ridícul, això. La gent se me'n fotria. Seria un superhéroe de pitxarrín. Mira, Spiderman vol dir home aranya. Perquè el xiquet que fa de Spiderman lo va picar una aranya. Mira, a tu t'ha picat com una cuca. Cucaman. M'agrada, És completet. Cucaman. És un nom que queda. Vindria a ser l'home de la cuca. Pobra veneranda, no, dona, no. Si dius l'home de la cuca, sembla que parlis del marit d'una nana que es diu Cuca, o de la tita d'un tio, saps? L'home de la cuca, com a vulguem dir. L'home que té una tita determinada. No? Cucaman vol dir l'home cuca. És ell mateix, és l'home que és una cuca. Ah, claro, ja ho entenc. Afigura que tu ara ets com aquesta cuca. Tens les propietats de la cuca. Molt ben expressat, això, mama, aquí. Més coses, a veure, lo traje. Tots porten com una mena d'esquijames així rapadets, eh? Oh, esquijames, rai. Te'n guardo de quan eres més jovenet. Amb lo gros que t'has fet, t'aniran ben ajustadets. Tan allistadet que eres de petit i t'has fotut com un matalàs amb los anys. Bueno, com ton pare. Bueno, va. Si n'hi ha algun de blavós o algun verd oliva. Sí, n'hi ha algun així de més estramadet. I m'hi hauries de cosir el nom a davant, Cucaman, amb un color ben llampant. I si trobes ventosetes o alguna cosa així, també me les pots anar pegant per aquí, com si fossin potetes. I un passamuntanyes. Per això no patixos. Què més? Un ajudant. A mi ara, almenys per començar, m'aniria bé tenir un ajudant. Has de ser tu, mama. Jo? Ai, pobre de mi. I per què he de ser jo? Collons, perquè ja saps que sóc jo el Cucaman. La identitat meva ha de ser secreta. No puc fotre uns anuncis al diari. Razón aquí. Ja se'm descobriria de seguida. Ai, Déu santíssim. I m'he de posar una esquijama, jo també? No. Tu sempre estaràs més cap al detrás. Amb un antifàs ja n'hi haurà prou. Veus, mira, jo quan faci de normal, hauria de portar ulleres per fer-me-lo despistat. Bueno, això és com aquell Superman. O Clark Kent. Que quan fa de periodista, d'ulleres de carell.
Ja te'n deixaria una de les meues. Bueno, doncs ja està, Ara, mira, es tracta d'anar fent sortides per combatre el mal. Pues au, vaig a preparar tots els trastes, i t'ho cuso, i t'ho faig tot en un periquete. Ah, i l'enamorada. Qui et farà el paper d'enamorada? No pateixis, mama. Los superhéroes sempre tenen amors impossibles. No hay loros en la costa. També és mala pata, no hi ha ni Cristo ara aquí dins. Bueno, queda't aquí raconada, jo vaig a patrullar una mica. Però què dius que fas, ara? Collons, anar a donar un tomet a veure si trobo el mal. Si no trobo el mal no puc fer el bé, sembla que no ho vulguis entendre. Ah, estira't a terra. Sí, home, estira't a tu a terra. Amb aquesta sospecha nova que porto no puc anar redolant per terra. Bueno, doncs te quedes aquí quieta i amb la boca tancada. El que és la vida, Tant moviment que hi ha sempre per aquí, avui no es veu ni una rata. Vols que anem a treure el cap a l'Ajuntament? No. Si de cas, fem ara el bocadillet, a veure si mentre mengem passa alguna coseta. A mi també m'anirà bé menjar. Em noto la panxa com esvaïda. Té, aquest és el teu. T'he posat el nom d'artista, Cucaman. De què me l'has fet? D'atún amb escabetx. No me'ls has de fer d'atún. Que no ho saps, que és estupend l'atún. Si he de parar l'alto algú no podrà ni xerrar, se'm fa la bola amb l'atún. Aquest atún escabetxadet baixa molt bé. I el pa que t'he posat sembla elles torrades de broquers. He portat olives, també. Que s'agrada, ja m'he fotut a llentia. Cago en l'escabetx de Déu, navega en boli, això. Ui, pues costarà de marxar. Aquest escabetx taca com un dimoni. Al tanto, Rosalia! Que no ho veu que encara és recuperar? Va, dona, va! Ja l'ajudo jo. Anem! Vinga! Així! Oh! Mira que és marrana, la gent? Aquí los bocadillos i tot! Ai. Va, Rosalia, un peuet! Amunt! Amunt! Hola, que bé! L'altre! Ai, ella, que guapa! Vinga, dona, vinga! Que has vist qui ha entrat? La Tilda i la senyora Rosalia. Mama, se m'acaba d'acudir un plan. Crearem una situació de caos i posarem a la senyora Rosalia en perill. Jo la salvaré. I vols dir que no és un disbarat, això? M'agrada que qüestionis les coses, mama. No ho he un disbarat i et diré el per què. Salvo la Rosalia als ulls de la Tilda, faig-lo bé i guanyo números de cara a conquistar el cor de l'enamorada. És redó. És un plan redó. Perdonida! Perdonida, Ai, quan la necessites no hi és mai, aquesta. Rosalia, ve a buscar la Perdonida. Tingui, mira el príncipe, que guapo. On deu ser, aquesta? Dom lo potet de les olives. Mo les anem fotent i tirem los pinyols dissimuladament al darrere de la Rosalia. Quan patini, jo la salvaré i li diré 4 cosetes a la Tilda. Ai, no la trobo en món. Rosalia! Rosalia! Que vol anar al lavabo? Sí? Vinga, pues, amunt! Ole! Morena d'ulls de cervatillo. Volia salvar la vella, però ja ho has vist. No s'ha deixat. Però tu sí que t'has salvat d'una mort segura al desviar la trajectòria de l'objecte que t'hauria esberlat el cap. Noto que t'estimo i que t'he de fer un besito. No són pràctiques, aquestes caputxes. Adéu. No! Quan te podré tornar a veure? No et preocupes. Jo vindré a trobar-te. Aquí. A veure, aquí li he de fotre la cara nova, jo. Què ha passat aquí? Què és tot aquest zafarrancho? Heu vist sortir algú d'aquí al cafè? Yo he visto a 2 seres extraños correr en direcció nord. No, no, Perdonida, tot això no és el que sembla. Ha vingut un encaputxat i m'ha salvat i m'ha fet un besito i... La Rosalia? Ah,
Sí. ¡Hostia! Está muerta, ¿eh? Los dos asaltantes la han matado. No, home, no. Només està desmaiadeta. Ai, danys col·laterals. Aquest raconet del cementiri mos servirà de centre d'operacions. Mira, lo panteó de la família Chinchilla. Ja ho arreglaré una miqueteta si hem de fer molta vida. A veure, fem una mica d'anàlisis de lo que ha sigut la primera aventura. Jo diria que no ha estat mal, però que hauríem de perfeccionar algunes tècniques. Ai, sí, fill meu, hem de fer bé les tècniques perquè per mi que has matat a la pobra Rosalia. I, ai, pobra Rosalia. Fer el bé costa, mama, per això no el fot ni Crist el bé. Mos hem d'anar esbalanant, Hem d'agafar com un rodatge. Què vols dir? Com un cotxe que ha d'anar fent quilòmetres? Ben vist, això, mama. M'agrada aquest símil que has fet del motor. Seguint aquesta línia, et diria que ara hem de fer pràctiques, com si mos haguéssim de treure el carnet. El carnet del bé, seria. Correcte. Atenció, sento un soroll. És el xiquet que fa d'operari aquí al cementiri. El pobre Valdirio, a les nits fa limpios los nínxols. Que no és aquell que li deien un huevo, que diuen que només té un ou. Sí, com son pare. Tots els homes d'aquesta família es veu que són un huevos. Pues mira, aquest un huevo mos anirà de perles per entrenar-mos. Sortim a fer-li una miqueteta al bé. Ja està, ja ho tinc. Jo li donaré una mica de conversa per distreure'l i tu, sigilosament, vas pel detrás i li treus l'escala. Home, però si li trec l'escala caurà. Collons, d'això es tracta? Per poder ajudar li ha de passar algo. Venga, acció. Buenas noches. Qué calmado está todo, ¿eh? Parece que nunca vaya a suceder nada. Pero estas noches son las más peligrosas. Cuando menos te lo esperas, ¡patapam! Te das de bruces con el hecho delictivo. Bueno. Y así que dicen que solo tenéis un huevo en vuestra familia. ¡Tranquilo! ¡Un huevo! ¡Tranquilo! Yo estoy aquí para salvarte. Date cuenta de que estás en peligro de muerte. Es lo que te decía, no te lo esperabas y patapam. Pero para esto estoy aquí. Escúchame atentamente, un huevo. Ahora vas a saltar y yo, con la poderosa fuerza de mis brazos, acolchonaré la hostia que te pegarías en caso de caer directamente al suelo. Venga, huevo, salta, salta, con 2 cojones. Bueno, ya me entiendes. No, un huevo, así no. Se dice 1, 2, 3 y se salta. No me has dado tiempo a cogerte. Ai, pobre Valdirio, ja n'has matat un altre. Reacció positiva, no és pas mort. Aquest tio és un cuentista, home. Aquest cotxet mos aniria bé. Com collons deu anar, això? Com una seda, va, això. Va, posa't aquí al costat. Ja el porto jo. Ja tenim la cucamòbil. Cervesa és la que m'agrada a mi. Cervesa. Hola, Tilda. Artanyà, em vas amb aquestes ulleres? Oh, semblen de ta mare. És que sóc tímid i patoset. Patoset ja ho sé, ja, però tímid? Artanyà, per què estàs tan raro? I què té que veure tot això amb les ulleres? Atenció, companys! Notición! 2 perillosos criminals estan actuant al nostre poble. Van disfressats i són molt violents. Ahir van arrasar el cafè de l'amargura i van agredir una iaia. Després van atacar un operari del cementiri i li van robar el cotxe. Efectivament, jefe. I ara mateix m'acaben d'arribar més news. Amb el cotxe han estat atropellant penya tota la nit. Algú ja els ha batejat com el Cucamán i la Cucamama. I per què ens diuen així? Un és un home i porta escrit Cucamán davant del pit. L'acompanyant és una dona i, no sé, igual és la seva mare. Quin disbarat. Esteu segurs que són perillosos? Bromees? Ens estan atacant! Es palpa i es respira la psicosi per tot el poble. Perdeixi, i jo era el que feu quan va passar tot. No són dolents. Jo vaig parlar amb ell i et puc assegurar que és la cosa més bondadosa que s'ha vist mai a la vida. Aquí. Vinga, va! Deixeu-vos històries, a treballar! A treballar! A treballar! Vull més notícies, vull exclusives, vull que els rotatius no parin de treure fum, vull...
Vull la meva jaqueta, nena. Jo, personalment, em dirigeixo al cafè i al cementiri per aconseguir més dades in situ. Angui, acompanya'm. Sereu servit, senyor. Badegí, t'he dit que jo vaig parlar amb ell. I em va dir que era com un cervatillo, dolça i morena. Si per alguna maleïda raó que se m'escapa vols ajudar aquell maleït encaputxat, Tilda, per favor, calla. L'únic que aconseguiràs és que converteixi aquest assumpte en una cacera personal. Jo et crec, Tilda. Segur que aquest encaputxat és una bona persona que vol fer el bé. Sí, Cartanyà, ell només vol fer el bé. I no m'estranyaria que ella estigués enamorat de tu. Ho està, Cartanyà, ho està. I jo d'ella. Escolta com me batega el cor. Dun, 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 dun. És per ella, no et penses que és per tu. No saps quan me n'alegro. Per ella, no et penses que és per tu. Li faré una entrevista en exclusiva per demostrar a tothom que aquest cucamant és una bellíssima persona. Me vols ajudar? No, jo sóc tan patoset i tan tímid que només seria un estorbo. Que tinguis sort, Tilda. Gràcies. No, només per curiositat, Tilda. Com t'ho faràs per trobar-lo? No sé. Me trobarà ell. Això és el que em va dir. No li posis molt difícil. Dios mío, lo que acaba de suceder. Irrenanable, Bordonide. Irrenanable. Quin idioma xerres, tu, ara? El idioma de las víctimas. La desgracia se cierne sobre el nostre poble. El cucamán de los cojones ha borcat el camió del meu proveïdor. Tota la comanda a tomar por saco. Aquí haurem de fer alguna cosa sèria, xiquet, eh? Aquest tema demana escopetes. Déu meu, lo col·legi! Lo col·legi! No m'ho digues, una desgràcia! Un drama, Bordonida, un drama! Han cremat el col·legi! Hi ha canalla tancada en un parell de classes! Ara hi han anat los bomberos! No m'ho digui! Lo cucamán! Se l'ha vist sortint d'allà amb una capsa de mistos a les mans! Maldito gusano! Aquest cucamán mos matarà a tots! Ja en tinc los collons plens d'aquesta cançoneta. Si esperem que aquest tema el solucioni l'autoritat competent, aquests grillats mos mataran a tots. I què vos fer, Bordonide? Organitzamos a modo de patrulla urbana i machacaos. Jo estic amb tu, Bordonida. Hem de pelar aquesta gentussa antes que vos pelon ells a natres. Estoy con vosotros, compañeros. La dimensión de los hechos exige virulencia extrema. Molt bé. Ara mos hem d'organitzar i aprofitar les habilitats de cadascú per combatre'ls. Jo tiro plats a la juglar com una campiona. Yo controlo navaja y todo tipo de objetos cortantes. Dícese arma blanca. Jo tinc un gran poder de concentració que, unit al do de la paraula, mos ajudaran a l'hora de definir les accions que hem d'emprendre. Prepareu-vos, húngaros! I la sensació de no tenir a les mans tots els nostres somnis realitzats. Càmera, vídeo, gravant... Sí. Tilda, Solanes i Soler. Oh, quin susto! Oi, on aneu amb aquesta esveramenta? A caçar el cucamán per fotre'm mandonguilles. Ah, sí? Pues jo l'acabo de veure. Indícame lo que a mí que emprendió ese delincuente insecto. Allà, lluny, i corria molt. Va, que s'escapa, eh? Gràcies per aquesta valiosa informació, Tilda. Prepareu-vos, húngaros! Moreneta d'ulls de cervatillo. Cucamán. Ja està, mama. Marxa que ara he de fer de seductor i davant teu m'agafa la vergonya. Què et sembla quina capa més xuleta que porto? Estàs molt guapa. Se m'ha dit molt. Per cert, com te dius? Tilda. I tu? Carta a mi enamorada. Cucamán, deixem-ho amb Cucamán.
Los héroes emmascarats no podem revelar la nostra identitat. Oh, la gent no te té per un héroe, te té per un villano. A què creus que és degut? La gent sempre ha sigut molt burra. La meva màxima és fer el bé per allà on passo i poder t'estimar com et mereixes. Et puc fer un besito per sellar aquest amor nostre d'una punyetera vegada? Posa'm l'ocello. M'has mossegat, collons! Ara que em vaig! Què li has fet a la pobra Tilda? No, res no li he fet. Ha sigut ella que m'ha fotut una mossada i després s'ha fotut de cap contra el meu puny. Per mi que la gent està tan poc acostumada que els hi facin lo bé que no ho saben prendre. Ai, senyor, i ara què fem? Ui, respira com una condenada. Anem, ja la vindrà a buscar el seu nòvio. Què et sembla quina capa més xuleta que porto? Estàs molt guapa. Se m'ha dit molt, Què esteu fent, amics? La Tilda va ser atacada ahir a la nit pel Cucaman. Portava una càmera de vídeo i va poder enregistrar tota l'agressió. Sí? Però segur que no ha sigut res, no? Està a casa amb el nas com una carxofa. Vaig cap a casa. A veure-li la carxofa un rato. Dóna-li records de part meua i dis-li que em sap greu. Que em sap greu el que li han fet uns altres, vull dir. De part teva li dic. Vinga. A mi, i més ara veient-lo així per pantalla, aquest tio em sembla una bellíssima persona. Atenció! Sembla que Cucaman està a punt d'agredir sexualment la Tilda. Ui, quin besito més romàntic. Mira com es deixa ella. Jo que estic veient a dues persones enamorades, i més ella que ell, mira el que et dic. Oh, però que burro que és aquest tio, Déu meu, que burro! Sí, més burra és ella que l'ha mossegat. I el copet que li ha donat ha sigut sense voler, eh? Espera. Aquesta veu on sona? Aquesta Cucamama... Cartanyà... Sembla la teva mare? La meva mare no porta antifàs, home. Quina poca vista que arribes a tenir en gaua. Espera. El Cucaman s'està traient la caputxa. Se l'ha tret! Cucaman és... Ets tu. Au, mira el que t'he hagut de fer. Que no teniu fenya, la gent. Au, vinga, aquí mira el vídeo, a veure si descobrim qui és el Cucaman. Deixeu-lo fer, el Cucaman, que prou fenya té fer el bé, collons. Sembla que només vulgueu fotre-li pals a les rodes. Mama, hola. Vine a buscar-me a la tele amb el cotxet que hem de seqüestrar l'engaua. Perquè ha averiguat que som los superhéroes. No, és cap fetxoria, mama, és perquè no mos descobreixi, que no veus cotxarre tot, aquest negre. Va, vine de pressa. Començo a estar fins als collons ja de fer el bé. L'ou del poble estava en oblidat, que al no ploure no és considerat. Però sou conscients del que esteu fent? Això és un segrest. Però si mira, veus que no t'haguem de pelar. Però què us ha passat? Per què pegueu a la gent? Per què aneu disfressats? Per què estem al cementiri? Perquè volem fer el bé. Però no mos surt prou bé. No, mama, mos surt de meravella ja. El que passa és que la raça humana és una raça burra. La gent no se sap desajudar. Deixeu-me fotre el bé tranquil·lament, home. Però per què voleu fer el bé? Perquè m'ha picat una cuca al dit i tinc unes facultats i una força i una obertura de gap que no puc desperdiciar tocant-me la cigala. A veure. Jo crec que hi ha hagut un problema de comunicació. Vosaltres voleu fer el bé, però a la gent no li ha arribat aquest missatge. Potser hauríem de fer una pàgina web d'aquestes de l'entrena. No, jo crec que el millor seria gravar un vídeo, fer una declaració d'intencions i donar la cinta a la tele perquè la passin i informin a tota la població. Bueno, mira, veus, no està mal això. M'agrada la idea. Vinga, si voleu vaig un moment a la tele, agafo una càmera i us ho gravo en un moment. Que ruc que arriba a ser. Que no ho veus, que estàs seqüestrat, tu? I com ho retratem, això? Amb la càmera de vídeo. Ahir la vaig portar per gravar lo xulet que mos ha quedat això. Així en tindrem un record. I on l'has deixat, la càmera? Collons, a la nevera. S'amaguen bé aquestes cuques. No hi ha manera de trobar-les. Poden estar molt lluny.
La meva intuïció paramilitar me lo indica con luces de alarma. Deixeu-los estar, home. Jo crec que hi ha hagut un problema de comunicació i aviat s'aclarirà tot. Que s'aclarirà si hi ha el plat que els estamparé al mig del cap. Hòstia! El Cucaman a la tele! Aquest és un missatge per tota la població. Sé que hi ha hagut una certa alarma, perquè jo i la meva ajudant hem donat un copet a algunes persones. Volem aclarir que ha sigut sense voler i que la nostra única intenció era ajudar la gent. Per tant, si a partir d'ara mos veieu, deixeu-nos fer la nostra feina tranquil·lament i no toqueu la collonada entorpint, això, la nostra feina. La meva història ha sigut una mica la història de qualsevol... Estic seqüestrat al cementiri bien! Ja sabem on són. Bueno, de fet ja es veu a la gravació. Estan al panteó de la família Chinchilla. Tranquil·la, Gaue! Acabem de veure el programa i ara venim! Què crides, Bajoc? Què crides? Que et penses que et sentirà? Com a canina. Saps? El mínim pi-pi-pi-pi el sentia com amb un altaveu, l'olfacte, tota una sèrie de coses que em van fer agafar consciència de que estava superdotat a nivell sensitiu i a nivell de força i a nivell d'una sèrie de coses. Prepareu-vos, húngaros! Mama, la Bordonida, l'Anselmo i el Gavetó han format una patrulla per destruir-nos. Ara venen cap aquí al cementiri. Han d'estar preparats per la lucha. Ara me preparo. Acabo de tapar-li la boca que tancava, que ara s'havia fotut a cantar òpera. Calla, pesat! Sortiu, cabrits! Sabem que esteu amagats aquí! Prepareu-vos, húngaros! Els nostres arxienemics ja són aquí. Mama, ha arribat el moment de la lucha. A la capa. Les botes de Déu ja. Sé qui sou i sé a lo que veniu. Nosaltres hem intentat fer el bé i ho seguirem intentant. Us dono l'oportunitat de rendir-vos. Lo que us donarem serà una pallissa que va salir en el llibre de història. Mira, Gaua, sabem que estàs seqüestrat. Estovem una mica aquests pallassos i t'alliberem, no patixos. Què fan, nen? Els hi foto el totxo pel cap. Deixa estar, mama. D'allò... Us ho torno a repetir. Si us rendiu, farem veure que no ha passat res. Si no... si no... Dice algo, Anselmo, que tú tens la concentración esa y el don de las lenguas y estás aquí més callat que un pute. A veure, Cucaman, vols dir que no ets lo cartanyà? Jo ho he vist fa estona, per això m'he quedat quieta. No sóc lo cartanyà. I dec tenir com una retirada perquè tothom ho diu, però no ho soc. I la dona aquesta del totxo? Ets tu, Maria. Si ja estaves vestida com sempre, només t'has ficat com una mica d'antifàs. No sóc la Maria, sóc la mare del Cucaman. Per l'amor de Déu, Maria, qui vols enganyar? Sí, que se notemos que sou vosaltres, que yo ahora fijándome bien digo que sí, son ells. No cola ni en pintura, tota aquesta camama. Si hasta se't veu una mica la perilla per davall de la caputxa, cartanyà. Són molt fluixos, tots aquests disfraços que heu agafat. Bueno, vale, sí, sóc lo cartanyà, ja està. I la Maria, ho heu endovinat de seguida, són llargs com a llagastes, I com us ha agafat, aquesta grilladura? Perquè m'ha picat una cuca, bueno, és igual, seria llarg d'explicar. La qüestió és que volíem ajudar i la gent no s'ha deixat perquè no ho ha fet bé, ja està. Això seria el resum. Ja va. Va, besó, deslligar. Si tornes a cantar, te tapo la boca. No té ningú. Alcem els nassos amb el got bengal. Desapareix d'aquí que tot vull dir veure. He demanat un piombo perquè vos separa les taules. Però a veure, per què estàs tan emprenyada? I a tu què et sembla, gilipolles? M'has tornat a enganyar. És que em sento tan tonta. I mira què m'has fet al nas. Sí, tu em vas fotre una mossegada al llavi que encara me'n sento, també. I el cop al nas va ser tu que et vas amorrallar quan jo em movia el braç així, com a volguem dir, hola. Marxa, per favor, marxa. Bueno, què, hem d'estar de morros tot el dia, ara? No, potser no. Acaba. Sí? Li pots fer un besidor de part meu al cartanyà? I tant! Faltaria més. M'has mossegat, collons!
No tots els petons els faig així. Jornada plena de... Bueno, així, encapotadeta. Sí, capotadeta. Un temps lletget, vamos. Sí, lletget. No, pedregat de miracle. Hauríem pogut prendre mal tots aquí. Sí, aquí. Pues bueno, i fins aquí. Sí, aquí. Em deixeu jugar amb altres. Bueno, va, juguem. I fins aquí, lo temps. Prepareu-vos, húngaros!